Hola, sóc la de Soler Motes i us recomano un llibre que es diu Guia genial per una noia com tu. L'autora es diu Nora Rodríguez i les il·lustracions són de Raquel Geu. El llibre va sobre la pubertat. Hi ha 17 capítols i també hi ha un mapa secret i un petit diari al final. T'explica moltes coses sobre la pubertat. A mi m'ha agradat molt aquest llibre. M'està ensenyant moltes coses. Moltes gràcies per escoltar-me. Espero que us el llegiu i us agradi com a mi. Adeu!